diu. Llavors hi havia coses que teníem així. Thank you.
Mira. Una. Dues. I tres. Yeah!
anys que feia falta, any 1913, perdó. Ja fa tants anys que feia falta tenir un espai de tots i per a tots. Un lloc de retrobament, una llar per fer xerrades, un espai amb música, jocs, olor a torrada, a cafè, a gent. Gràcies, Centre Moral, per existir. Gràcies per obrir-nos les portes. Amb tu, molts hi creixerem. Aprendrem a ser persones i farem amics, companys i, qui sap, potser hi trobarem la persona que ens acompanyarà en la nostra ruta per la vida. Els valors culturals amb tu queden garantits. El treball en equip serà la clau de la feina ben feta. Tots i totes estem feliços. I qui sap quantes coses acolliràs en els teus racons, quants presidents o presidentes empenyaran el vaixell, quantes juntes conformaran la teva nau, quants socis arribaran a ser. M'ho puc imaginar. Teatre, pastorets, esbar, dansa, catequesi, cinema, tenis taula, pessebres, reis, escacs, espectacles, tramoia, la llar, el celler, el vestuari, la sala, la secretaria, el cafè, l'escenari, el galliner, assemblees, socis, juntes, estatuts, una revista, batec, potser es pot dir, 1, 20, 100, 300 mil, arribaran a ser 30 mil beneficiaris. Arribarem a necessitar un local més gran? Arribarem a fer caminar la nau fins als 100 anys? Tant de bo sigui així, tant de bo les generacions vagin passant i passant i puguin celebrar 75 anys, i puguin celebrar 100 anys. I si és així, centre, voldrà dir que estàs viu, que no t'atures mai, que a la vida has tingut molta sort i Arenys de Munt t'ha estimat sempre i et torna el favor que tu li has fet existint des del 1913. Felicitats al grup de teatre que comença amb il·lusió aquest viatge. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Ja n'he vist uns quants. Els avis més àgils? Sí. I ara els penals, on podem demanar un desig i fer-los volar. Els repartirem? I estan amables? Jo? No. Fa una altra mica, encara. És que fa fred. És un millor, eh? De moment, els que posen les aires... Moltes gràcies per la seva assistència.